La tendència als espais coworking en zones rurals com les que avui coneixerem a Riba-roja d'Ebre cada vegada va a més. Avui ens centrarem en casos concrets de gent que ha tornat de la ciutat per treballar des del poble. I un dels canvis que també ha provocat la pandèmia és l'apropament dels espais de treball compartit, coneguts com a coworking, al món rural. És el cas de Riba-roja d'Ebre, que veu com la gent que feia anys que estava a la ciutat ha tornat al poble a treballar. Roger Font, et trobes en un espai de treball compartit. Quines eines fan falta per poder treballar en aquest entorn? Molt bones, Jordi. Doncs eines, principalment internet, fibra òptica, accés a una velocitat molt ràpida d'internet per poder treballar, i després elements físics, que és el que comparteixen en espais coworking, com el que estem nosaltres avui mateix, com impressores, com una màquina per escanejar, també espais de reunions, sobretot ara que es fan moltes reunions telemàtiques. Anem a parlar d'aquesta entitat, una entitat que va néixer fa molt poc, però que aquest espai està en funcionament des del 2013. Una de les seves portaveus és l'Olga. Molt bona tarda, Olga. Bona tarda. Explica'ns, ara heu decidit crear aquesta entitat. El moment en què us trobeu és que després de la pandèmia hi ha moltes sol·licituds de gent que ha consultat poder vindre a treballar aquí en espais com aquests, no? Exactament. De fet, no tenim ningú que hagi vingut de nou, cap coworker nou, però sí que és cert que hem detectat que hi ha un augment de trucades preguntant què han de fer per venir a l'espai en cas que les empreses estan facilitant el teletreball i l'administració també necessitin fer ús d'aquest tipus d'espai, inclús de manera puntual moltes vegades. I no només aquí. El que és Zona Líquida forma part d'una xarxa de coworkings rurals, que és Cowcar Rural, i s'ha detectat la mateixa necessitat i la mateixa demanda arreu de lo que són els coworkings rurals de tota Catalunya. Com és treballar en espais com aquests? Compartiu l'espai, ara amb totes aquestes mesures de seguretat, en distància, amb la mascareta, amb l'hidrogel als accessos, el compartiu amb moltes altres empreses, autònoms, que treballeu en aquests punts. Com és treballar així? Bueno, en principi, nosaltres no deixem de ser una bombolla, també, no? Perquè sempre ens trobem habitualment els mateixos. Tu et dones d'alta a l'espai i llavors fas ús de compartit de no només el que has comentat, no? Impressores i tots els complements que té, les sales de reunions, però realment el que és important és que tens un lloc de treball, et concentres única i exclusivament en el que és el teu projecte professional, cosa que a casa és una mica impossible, sobretot si tens família i tens canalla, no pots atendre correctament el que són els clients amb videotrucades o telefònicament. I també, doncs, al final, ens donem un cop de mà i compartim serveis. Olga, moltes gràcies per haver-nos atès. Deixem que continuï treballant. I anem a parlar també amb un cas que va tornar just al poble. Ella estava vivint a Tarragona per la pandèmia. Ella és l'Anna Castellví. Molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Anna, explica'ns el teu cas particular. Tu et vas trobar treballant a Tarragona i en ple confinament vas haver de tornar aquí al poble. Com va ser? Bueno, doncs d'un dia per l'altre. Vaig fer una maleta per 15 dies, pensant que això en 15 dies passaria. I res, divendres vam tancar les instal·lacions, que em trobo a Tarragona. I al final, doncs, des del 13 de març, gener, febrer, març, que es va ficar l'estat d'alarma, pujar i fer una mudança perquè estava vivint allà i, bueno, tancar la consulta. Espais com aquest t'han permès poder continuar treballant, en aquest cas és d'aquí, des del poble, no? Exacte, sí, perquè igualment la meva feina requereix contacte i això era una de les coses que durant 2 mesos he tingut que adaptar-me molt, molt, molt àgilment, sobretot per les circumstàncies, sobretot persones que volguessin millorar el seu estat de salut, perquè s'han tingut que adequar a ficar una oficina també a casa. Bé, intentar acompanyar i assessorar persones que en aquests moments és tan important la meva feina. Doncs moltes gràcies, Anna, també per haver-nos acompanyat. Deixem que continuïs treballant. Jo veieu aquest espai coworking d'aquí de Riba-roja d'Ebre, que està actiu des del 2013 i doncs que ara espera la reacció de totes aquestes sol·licituds i consultes que han arribat, que podrien ser casos que volguessin vindre a treballar en municipis com aquests, que estan en entorns rurals i on la veritat s'hi treballa molt millor. Segur que la gent s'hi animarà. Moltes gràcies, Roger. Gràcies per les copes.